Bueno, benvolguts i benvolgudes companyes, que avui ens graduem del MEIA, que esteu allà. Sí. I a tota la resta de gent que estem aquí, que hem vingut, que estem celebrant que ens graduem. I li donava moltes voltes a què volia compartir en el discurs i no ho tenia clar. I fins que el Jesús no em va enviar mails i mails i mails demanant-me... Molt bona feina, Jesús. Que enviés alguna cosa, vale? no va sortir. I jo vinc en representació del MEIA, vale? El Màster de Models i Estratègies d'Intervenció Social, Educativa en l'Infància i a l'Adolescència. Sí. Largo. Vale? I volia explicar aquest discurs a través d'un petit text que va escriure Eduardo Galeano, que surt en el seu llibre de les Abraçades, no? Que explica que un senyor es va aixecar dalt del cel i va mirar tot el món, no? Tota la gent que estava allà. I després va baixar i es va trobar amb una altra persona. No? I aquest senyor li va dir, escolta, mira, he vist un mar sencer de petits focs. I llavors, no? Ara deixo aquí el relat en pausa, vale? I quan estic aquí a dalt i quan us miro a vosaltres, no? També veig com un mar de petits focs, no? Que no hi ha cap igual, tots som diferents, no? I crec que és superguai que cadascú de nosaltres som totalment de formes diferents, no? I curiosament, no? Com a petits focs, tots irradiem llum. Tot sigui com sigui, brillem. I brillem en un món que la veritat és que és un món molt complex, ple de desigualtats, injustícia, pèrdues, violència, abús, maltractes i qualsevol altra cosa que vosaltres pugueu imaginar o que hagueu viscut o que amb les persones amb les que heu estat treballant. I podria semblar que aquest món, que és tan fosc, amb tantes coses, no? No poguéssim brillar, no el poguéssim capgirar amb la nostra llum. Però a través de l'experiència del màster, del MEIA, hem pogut profunditzar en diferents aspectes que potser ara que vosaltres us gradueu d'Educació, de Treball Social, us sonen, no? I a través del MEIA hem pogut profunditzar, hem pogut conèixer realment com s'apliquen, no? Conceptes com inclusió, acompanyament, drets, diversitat i molts altres aspectes que durant aquests 2 anys de MEIA hem pogut treballar. Hem vist com un dret, escrit en un paper, ha d'existir en una realitat que transcendeixi els despatxos, la definició tècnica. S'ha de fer real en la vida dels infants i dels adolescents amb els quals treballem. Aquest mar de conceptes, no? D'acompanyar, inclusió, totes aquestes coses, sovint les coneixem simplement intel·lectualment, no? I no som capaços a vegades de baixar-les i fer-les transcendir a una realitat. I primerament aquests conceptes s'han de fer reals en nosaltres perquè després repercuteixin en els altres i ens hem de treballar. I és per aquest motiu que... des del màster, no? He volgut com identificar 4 pràctiques que volia compartir amb les meves companyes que estan allà, que estan gravant, a més. Hòstia, no. Vale. I la primera era la pràctica de la presència. No com un concepte místic, sinó com un estar present en la vida de l'altre. Té a veure amb estar present en les persones, amb les famílies, amb els infants i els adolescents amb els quals estem acompanyant en els seus processos. Aquesta presència té a veure amb mostrar-se atent, empàtic, obert a la persona que tens al costat. En resum, escoltar. La segona pràctica és practicar la inclusió. I amb això vull dir que és vital guardar temps, pensar, valorar de quina manera podem progressar conjuntament, on tothom pugui sentir-se a part, on tothom pugui aprendre al seu ritme. La tercera pràctica és la pràctica de l'equip. És important rodejar-se de persones que ens aporten visions diferents i que ens ajuden a millorar. Que ens aporten perspectives que nosaltres sols
per si mateixos no haguéssim pogut descobrir. I també és important que quan estàs en l'equip reconèixer que hi ha coses que no saps fer i que tens que aprendre i que t'has de recolzar amb els altres per poder tirar endavant. I per últim, practica la respiració, perquè la tasca que tenim per davant és molt gran i hem d'entrar amb tranquil·litat. I reagafant la història que escriu Eduardo Galeano, ell acaba dient que hi ha alguns fuegos bobos que no alumbran ni queman, però altres arden la vida con tantes ganes que no se pueden mirarlos sin parpadear y quien se acerca se enciende. I us volia animar que encara que són petits focs en un mar, puguem tenir la capacitat d'encendre els altres, de transformar les desigualtats en equitat, la injustícia en justícia, i que en el camí puguem capgirar el món. Gràcies.